El Mediterrani és un mar únic al món i és un dels majors punts de biodiversitat de la Terra, amb moltes espècies endèmiques i hàbitats emblemàtics. Navegat durant mil·lennis, ha facilitat la interacció entre cultures i ha estat la principal via de transport per a l'intercanvi comercial. Aquest ús n'ha alterat els ecosistemes, generant impactes. Un d'ells és la invasió d'espècies exòtiques. Què és una espècie invasora? Mireu, aquesta és una espècie al seu hàbitat natural, on viu en equilibri amb l'entorn. Però hi ha activitats humanes que desplacen les espècies a un hàbitat diferent. Allà poden establir-se i estendre's pel nou medi menys hostil, ja que no hi ha els depredadors, paràsits o competidors que hi havia a la regió d'origen. Això pot provocar un desequilibri a la nova regió, fet que convertirà aquesta espècie en invasora. Però, i com ens afecta això? Tot i que a vegades passen desapercebudes, les espècies invasores provoquen molts canvis al nou ecosistema que les acull. És per això que el Programa de les Nacions Unides pel Medi Ambient les considera la segona amenaça per la biodiversitat mundial, després de la destrucció d'hàbitat i més greu que el canvi climàtic i la contaminació. Per exemple, alteren la capacitat reguladora del medi, depredant o competint amb espècies autòctones per recursos com l'aliment o el refugi, arribant en ocasions a reemplaçar-les. Fins i tot poden canviar per complet el paisatge submarí, homogeneïtzant-lo i restant-li bellesa. Subaquàtica, esclar. O poden disminuir els béns que obtenim dels ecosistemes, obstaculitzant activitats com pesqueries, aqüicultura o instal·lacions de desalació. Es dediquen molts esforços econòmics per erradicar i disminuir l'impacte d'aquestes espècies. I com arriba una espècie a un nou hàbitat? La introducció d'espècies invasores està provocada per l'activitat humana. De fet, l'impuls de la creixent globalització ha provocat que aquest fenomen hagi augmentat exponencialment durant les últimes dècades. Per exemple, des de la seva inauguració, el 1869, el Canal de Suez ha facilitat el flux de comerç entre els continents, però també s'ha convertit en la principal via d'entrada d'espècies invasores al Mediterrani. El transport marítim és la segona font d'introducció d'espècies al Mediterrani i la primera del món. Una de les vies d'entrada més comunes són les aigües de llast. Es fan servir per ajustar el pes i mantenir l'estabilitat de les grans embarcacions. Aquestes omplen les seves bodegues amb aigua i organismes que més endavant seran expulsats a un altre mar quan l'aigua ja no sigui necessària, alliberant així noves espècies exòtiques. Uns altres grans viatgers són els animals i plantes que queden incrustats als cascs o hèlices dels vaixells. Aquest fenomen es coneix com a fouling. Les àncores i els aparells de pesca també se sumen a la llista de mitjans de transport de les espècies invasores. Un altre factor d'introducció d'espècies potencialment invasores és l'aqüicultura. Aquesta creixent activitat econòmica importa peixos i mariscs exòtics per a la seva criança degut a la crisi pesquera i a l'augment de la demanda d'aquestes espècies als nostres menús. La nostra afició per tenir aquaris també pot tenir conseqüències negatives si alliberem aquestes espècies al medi natural. Algunes d'elles poden establir-se i convertir-se en invasores. Però tenim bones notícies. Tu pots actuar per evitar l'expansió de les espècies invasores. L'experiència ha demostrat que, una vegada una espècie s'ha instal·lat i expandit, erradicar-la és molt costós i poc efectiu. Per això hem de prevenir. Així que, no alliberis espècies exòtiques al medi. Ves en compte quan netegis l'aquari, perquè tot arriba al mar. Quan llevis l'àncora, retira qualsevol resta d'algues o altres organismes i no les llencis per la borda. Si consumeixes espècies d'aqüicultura, procura que siguin de mars propers. Si veus una espècie invasora, registra-la a observadorsdelmar.cat. Ens ajudaràs a tenir actualitzada la localització de les espècies invasores a la Mediterrània.